el perquè de tot plegat. 11 minuts i les 9 en punt del matí. M'ajudaran amb la conversa que mantindrem amb la Anna Gabriel, la Gemma Calvet, la Glòria Serra, l'Ernest Folk, en Tian i en l'Albert Jimeno des de Madrid. Anna Gabriel, diputada electa de la CUP al Parlament de Catalunya. Bon dia, moltes gràcies. Molt bon dia. Deixa'm preguntar-te, estàs farta? De què? Entrevistes... Estic farta del sistema. Ah, molt bé, ara estàs bé. Però estàs farta d'entrevistes, de que et preguntem sempre el mateix... Sí, nosaltres des d'un primer moment criticàvem una mica el reduccionisme, no?, de tot plegat, de que el debat que enteníem que s'havia de generar en un moment així, que és un moment excepcional, havia de ser un debat com més excepcional també i que abordés totes les qüestions que són d'interès, i finalment doncs t'adones que no, que tot plegat s'acaba reduint a una única qüestió, que hem respost per activa, per passiva, extenent-nos en l'explicació, intentant condensar més la resposta. Tant és. És a dir, independentment de l'esforç que aboquem en la resposta, el titular o la capsuleta final és força simplista. I això, d'alguna manera, que ens ho podíem esperar, que tampoc vam néixer ahir, no vam descobrir el paper, diguéssim, dels mitjans ahir, i sabem doncs, els entramats de poder i d'interessos que hi ha en aquest país al voltant de determinades qüestions. Però, malgrat saber-ho, sí que arriba un moment que dius, doncs, escolta'm, potser haurem de fer una reflexió de com encarem les properes setmanes que venen, perquè, a més, queden dies per davant, la cosa no es dirimeix en uns quants dies, i potser haurem de fer una reflexió i enfocar-ho d'una altra manera. Callar. No? O explicar-nos d'una altra manera, o invertir més temps en apropar-nos a gent que sí que ens interessa, que conegui molt de primera mà quin és el nostre plantejament i el nostre discurs. No ho sé, vull dir, això, evidentment, ho hem de decidir de forma col·lectiva, i la veritat és que en aquesta setmana hi ha hagut també poca possibilitat de trobar-nos amb les nostres assemblees i la nostra gent i les organitzacions que han donat suport a la Crida Constituent. Però, per tant, a partir d'ara, d'alguna manera, haurem de reforçar, diguéssim, aquest flanc... En part, és que et pregunti ara... Sí. Perquè molta gent pel carrer es pot preguntar com funciona exactament la CUP, perquè coneixem els sistemes de com funcionen els partits convencionals, sí. Però la CUP, molta gent no sap com funciona. Uh-huh. Llavors, vosaltres sereu 10 diputats al Parlament de Catalunya, uh-huh. Aquests 10 diputats, decidiu individualment o decidiu en col·lectiu? És a dir, pot ser que us reuniu en una assemblea, i permeten que vagi el tema, eh? I sí. De bo que això serà molt ràpid. Però pot ser que us diguin, a l'assemblea pogués dir, escolta'm, que cadascú voti el que vulgui, amb la seva consciència, que els 10 és no, i és no, i és no. Com funciona? La CUP té la seva base en els nuclis locals, en les assemblees locals, que alhora s'estructuren en unes assemblees territorials, per tant, d'àmbit supramunicipal, i després doncs, tenim un consell polític, però amb tot el que fa, que és una representació d'aquest entramat territorial, però amb tot el que fa referència a la CUP Crida Constituent, que és una... marca electoral que va més enllà de la CUP i participa en altres organitzacions i altres espais organitzats, doncs també s'habilita un espai de presa de decisions. Per tant, les decisions van fins i tot més enllà de la pròpia militància de la CUP i, a més, nosaltres... Que és l'òrgan que decideix, per entendre'ns, eh? L'òrgan que decideix, que és un òrgan, insisteixo, col·legiat amb altres organitzacions que no són la CUP, que són les que han donat suport a la Crida Constituent. Quanta gent seríeu, més o menys, aquesta...? Doncs és molt difícil de dir, perquè, més, com que nosaltres hem habilitat des de fa temps, en l'àmbit municipal com nacional, un format d'assemblees obertes, i promovem també bastant espais de debat i d'informació i d'intercanvi que van més enllà de la pròpia militància, és molt difícil de dir. Cada quan us reuniu? Aquest Consell Constituent, per entendre'ns? El Consell Polític de la CUP es reuneix un cop al mes, però també és veritat que hi ha convocatòries extraordinàries, si hi ha moments extraordinaris, aquest serà el cas, i per tant ens reunirem les vegades que faci falta i que pugui combinar-se, evidentment, amb un teixit de gent que no es dedica a la política de forma professional i que, per tant, aquest és una mica el tensor que nosaltres tenim amb el ritme institucional. Nosaltres l'hem de combinar amb un ritme de persones que treballen, qui té la sort de treballar o, en tot cas, militen en moltes d'altres qüestions i, per tant, veurem, no?, quin és el ritme de convocatòries que podem sostenir, però que... Ens reunirem les vegades que faci però falta. Però interpreto que la decisió... Que però la decisió és col·lectiva. I aquesta decisió ja està presa. O sigui, evidentment. No, o sigui, no clar. Hi ha possibilitat de canvi a partir d'una decisió d'un Consell que hagi de venir endavant, per molt que us ofereixin, no ho sé, que se'ls oferiran. Nosaltres hem dit
per campanya, i ho seguim sostenint, que nosaltres no investiríem Artur Mas com a president del proper govern. Però això ho acompanyàvem de tot unes altres explicacions, apostes, reptes i qüestions importants, d'alguna manera, a posar sobre la taula, perquè és que el que votàvem el dia 27, si jo no vaig errada, anava molt més enllà de la presidència del proper govern. Jo crec que alguns dèiem això és plebiscitari, però és que a més li donem caràcter constituent, i els que defensem que la independència ha de servir justament per canviar-ho tot, abordàvem moltes d'altres qüestions, però no només nosaltres. Fins on jo sé, totes les formacions en el seu programa polític abordaven moltes qüestions, i algunes de molt interès, de molta rellevància. I, per tant, jo crec que ara ens hem de centrar en això, en allò que és important pel país, que té a veure amb com encarem un hivern en el que molta gent ja no hauria de viure en condicions infrahumanes, és a dir, en aquest país hi ha gent que passarà fred aquest hivern, en aquest país hi ha gent que no està menjant tres vegades al dia, en aquest país hi ha gent que està en una situació de pobresa severa, i no entenem com això es pot deixar de banda, no entenem com pot ser que això no generi la principal atenció, no dels mitjans, sinó de l'arc polític, parlamentari. No entenem com no hi ha una preocupació profunda de com viuen les classes populars d'aquest país. Qui seria la persona que per vosaltres podria tirar endavant això tenint en compte les vostres idees? No, és que no és una qüestió de unipersonal. És dir, jo crec que ens equivocaríem molt si penséssim que abordar el moment que tenim per davant, obrir aquesta nova etapa que tenim ganes d'obrir, aquest nou moment i, per tant, aquest nou país, aquesta nova república, com hem dit també de vegades, ens equivocaríem molt. Jo crec que ningú s'ho creu, que això depengui d'una persona. I és amb la idea que nosaltres hem intentat insistir, en que estaria bé que, d'alguna manera, apostéssim per visualitzar aquesta transversalitat que hi ha en l'àmbit independentista, però no només. És a dir, en aquest país no hi ha només independentistes. O sigui, una nova manera d'un Parlament, diries? O sigui, un Parlament diferent? Un Parlament... Amb el Cuní li vas dir una proposta coral, una presidència coral. Sí, però... Insisteixo, és que jo crec que ara té poc sentit seguir insistint en això, perquè parlem del Mas, o parlem d'una persona que no sigui ell, o parlem d'una proposta més coral, que sigui de 3, que sigui de 4 o que sigui de 8. Ens restringeix de forma permanent a la qüestió que dèiem a l'inici, que és una qüestió més, que nosaltres pensem, a més, que vindrà com a conseqüència de moltes d'altres coses que s'hagin posat abans a sobre de la taula. Perquè de poc ens serviria també, per dir-ho d'alguna manera, un format més coral, si nosaltres no hem aconseguit posar les qüestions que són essencials a sobre de la taula. I per nosaltres és clau que comencem a parlar de com aquest país recupera sobiranies que li han estat furtades, de com aquest país inicia la desconnexió política, legal, amb l'Estat espanyol. Això ens sembla que és absolutament essencial, central, rellevant i determinant. Ho heu començat a parlar? Ho hem començat a parlar. Nosaltres el que hem començat a fer és iniciar un treball amb persones que van més enllà de la CUP, insisteixo. Nosaltres també vam dir l'endemà de les eleccions que iniciàvem un procés de cotejar les nostres propostes, de referendar-les o de compartir-les, com vulgueu, amb altra gent, amb altres entitats, amb altres sectors organitzats que tenen molt a dir amb totes aquestes qüestions. I hem començat a fer això, extreure del nostre programa aquelles mesures que entenem que haurien de ser d'urgent aplicació i d'altres que entenem que són importants i que es poden anar aplicant de forma gradual. I això ho estem treballant, insisteixo, amb altres persones. Estem preparant aquesta bateria de propostes en l'àmbit de la ruptura amb l'Estat, en l'àmbit del pla de xoc contra la pobresa o l'emergència social i en l'àmbit del procés constituent, que també hi ha una majoria parlamentària que donarà suport a l'articulació d'un procés constituent. Quan deia que si heu començat a parlar... Si n'heu començat a parlar ja amb gent de Junts pel Sí. Nosaltres hem iniciat els contactes no només amb Junts pel Sí, nosaltres ens reunirem, i també ho vam dir, amb moltes més formacions, més enllà de Junts pel Sí, i s'ha iniciat just aquesta setmana les converses. Cara a cara, per entendre'ns? Sí, però també vam dir que tampoc volíem convertir aquestes converses en cap xou mediàtic. Per tant, estem sent, d'alguna manera, molt curosos i molt cautelosos amb...
blindar les converses, en quin sentit ho dic, no? En el sentit de ser poc transparents o de no tenir voluntat d'explicar quins són els continguts, sinó de que l'important sigui allò que es dirimeix, allò que es parla, allò que s'aborda en les reunions, eh? I no estar pendents de les càmeres que ens acompanyen a l'entrada o a la sortida i del titular que genera posteriori. Interpreto que ho heu aconseguit almenys en la primera trobada, o si n'hi ha hagut més, perquè no he vist cap càmera, no he vist cap micròfon, per tant, en això va molt bé. Vam dir que en el moment que nosaltres assistíssim a una reunió que hagués pogut estar filtrada, suspeníem la reunió. És a dir, que d'alguna manera suposo que si algú té interès en parlar amb nosaltres sap que si hi ha mitjans, però ja que estic en un mitjà de comunicació, que això no va de poc respecte als mitjans ni d'evitar que ningú faci la seva feina. No, ho entenc, una discreció. Nosaltres fem la nostra feina i, evidentment, vosaltres la vostra. Perquè costa doncs, que d'alguna manera aconseguim situar el que és important en el centre del taulell, no? I, per tant, hem de posar-hi tots els esforços. I costa que, o tenim la sensació que costa que se'ns escolti. És a dir, se'ns redueix a una dimensió que és... a més, no entendre què és la CUP. No? I us sentiu pressionats, ara, des de la CUP? També sabíem que vindria aquesta pressió, perquè, d'alguna manera, un grup que fins ara tenia 3 diputats, que aritmèticament, diguéssim, no decantaven res més enllà del seu paper que han tingut al Parlament, que la majoria, o potser alguns, coneixeu i que ha estat contundent moltes vegades en el plànol discursiu, ideològic, fins i tot simbòlic, clar, aquesta gent passa de cop a tenir 10 diputats... I ara sí, que les seves votacions començaran a comptar amb tot. És a dir, més les votacions comptaran amb tot. Per tant, clar, aquí convé posar un focus a sobre d'una gent en els quals, no sé, algú ens reserva el paper de crossa, de comparsa, d'algú que abandonarà el seu programa, que abandonarà la seva trajectòria, que abandonarà els seus postulats, que es vendrà el millor postor. Jo crec que això és no conèixer gens a la gent de la CUP. Per qui els conegui, el paper que estem fent als municipis, sap que sovint nosaltres no prioritzem els resultats electorals. En aquesta presa de negociacions que heu fet amb la gent, diversa gent, entre les quals la gent de Junts pel Sí, éreu tots els diputats de la CUP? Això no té cap rellevància. Val. Té rellevància que si era el president Artur Mas o no? No té rellevància. Home, sí. No. De ser-hi no, de veritat, no. No té rellevància, perquè què canviaria si hi fos o si no hi fos? Què canviaria si fóssim tots els diputats o només n'hi hagués 3? És a dir, nosaltres el que comencem a fer és dir... Llegim els resultats electorals de forma similar, sí o no? Això és per on comencem amb tothom, perquè ens interessa veure si la diagnosi que nosaltres fem del país és compartida o només la tenim nosaltres. Clar, nosaltres llegim que hi ha una majoria independentista en aquest país i que aquesta majoria, a més, creix per l'esquerra d'una forma claríssima, que la CUP Crida Constituent ha posat més de 210.000 vots nous d'independentisme sobre de la taula i que aquests vots s'aconsegueixen, per dir-ho així, amb una campanya que ha estat molt clara en tots els sentits. És a dir, hem abordat el tema de la Unió Europea, hem abordat el tema de l'euro, hem parlat de la troika, hem parlat de feminisme, hem parlat d'avortament, hem parlat de la por que ens fa que s'iniciï, doncs, i més des d'ahir, amb la convocatòria de les eleccions a l'Estat, quina por que ens fa que s'obri la possibilitat de pactar alguna cosa amb l'Estat, quina por que ens fa que d'alguna manera hi hagi aquestes temptacions tan nostrades també en la política de partits de Catalunya, doncs de poder ara doncs, caure, per exemple, en la temptació de subscriure un pacte fiscal, per dir alguna cosa. Anna, deixa'm fer-te jo faig un parell de preguntes i després deixaré que els altres en facin. La primera sobre, ara parlaves de la convocatòria i de les eleccions per part del president del govern espanyol, Mariano Rajoy, pel 20 de desembre. La CUP no s'hi presentarà? La CUP encara no ha sotmès a votació i consideració aquest debat, que ja és significatiu que encara no haguem pres una decisió, perquè clar, és que sortim d'un cicle de les municipals en les que hem passat de tenir 104 regidors a tenir-ne 385 i un gruix d'alcaldies, algunes de les quals molt, molt rellevants, no només perquè són de ciutats importants, sinó perquè són llocs on es dirimeixen també molts conflictes socials. Ens vam endinsar en aquesta dinàmica electoral autonòmica, per dir-ho així, i per tant estem aquí, Però no, és dir, no et puc dir que la militància hagi pres una decisió. Tu què n'opines? Que s'hi hauria de presentar o no? Jo personalment crec que no. Jo vull dir, ja no hi hem d'anar a fer res a l'Estat espanyol.
Si comencem a desconnectar, comencem a desconnectar des d'allà i des d'aquí. Per tant, recomanaries també que Junts pel Sí, per exemple... Ah, que facin el no, que creguin, no sé, més igual. Només faltaria, no, no. Però ja posats a fer, si hi ha una desconnexió per part de la voluntat de la, del Parlament de Catalunya, menys amb els seus diputats... És que jo penso que, a més, el Congrés espanyol ja s'hi ha anat a fer tot el que es podia fer en el camp de la denúncia des de l'àmbit nacional. És a dir, s'han deixat d'ocupar escons, s'ha parlat en català fins que han estat expulsats els diputats, s'ha denunciat tot per activa i per passiva, s'han estripat constitucions. És a dir, no sé què més convindria fer per llançar una imatge a un estat que no vol veure o per explicar coses a un estat que no vol escoltar. Jo crec que des tant, del punt de vista de la... Ni votar. Tu no aniràs a votar. No sé, jo... Depèn, no sé, s'ha de veure, no? Ah. Igualment, el que jo faci o deixi de fer, o el que jo he fet fins ara, i si he votat a les estatals o no, també té molt poca rellevància en un país en què som molta gent els que decidim. Va. No? En tot cas, i l'altra pregunta, que també te la pregunto, ja, que quan una persona és escollida, preguntar a títol personal és molt complicat, però jo t'ho he de preguntar. Tu creus, Anna Gabriel, número 2 de la CUP, oblidem números 2 de la CUP en aquests moments. Anna Gabriel, creu que Artur Mas serà president de la Generalitat o no? No ho sé. No depèn seria de nosaltres. Seria una barbaritat que, com ja s'ha dit en alguns foros, ja s'ha dit, pugui haver-hi una convocatòria electoral novament pel mes de març, abril de l'any que ve? No ho sé. Jo el que sé, com vosaltres, és que en el Parlament de Catalunya hi ha 135 diputats i que al final la CUP en té 10. Hi ha vida més enllà dels diputats de la CUP. O sigui, no descartes i que pugui intel·ligent, venir... potser, també. Ara em sembla... Albert Jiménez deia un tamallazo, que pugui haver-hi algú que digui, doncs pues mira... No sé quantes preguntes m'has fet ja, que totes, tot i que inicialment semblava que abordaven ara una altra qüestió, mi, acaben arribant ara al mateix lloc, i jo he començat dient, ostres, tinguem la capacitat de parlar d'altres qüestions. Doncs dame una cosa, no et preguntaré ni què vau parlar, amb les reunions només faltarien, ni si... No, va anar bé? Han anat bé? És a dir, tens la percepció de que entenen la vostra idea que tu expressaves en aquest programa? Jo tinc la percepció de que el programa i el plantejament de la CUP Crida Constituent sovint sorprèn molt. És a dir, d'alguna manera poses a sobre de la taula, confrontes en els altres, no només un programa que és netament anticapitalista, no només un programa que situa de veritat en l'eix central a la vida, i això és incompatible amb seguir sostenint l'actual sistema econòmic, sinó que, a més, és un programa que el defensem persones que tenim una altra cultura política i que tu, per exemple, no tinguis cap mena d'interès en ocupar càrrecs o en situar-te en determinats llocs, diguéssim, de responsabilitat institucional, jo crec que és una cosa que sorprèn, el fet de que nosaltres també entenguem que la política institucional és només una part i no sovint la més important de fer política i que seguim situant també la importància i el tensor principal en el carrer, jo crec que és una cosa que sorprèn i que hem de seguir fent, doncs, és que no sé si dir-ne pedagogia, perquè no vull que sembli que a l'altra banda hi ha algú que mereix ser ensenyat, però sí, confrontes, no?, un model de forma bastant integral. El Tien Riba ahir estava al Puncat, com serà cada setmana, interpreto amb el Xavi Coral, i li va preguntar al Josep Rull sobre el tema. I et va... sobre el tema, no? I diu que sí que veuria possible una fórmula alternativa com crear quatre vicepresidències. El que passa que, clar, crear quatre vicepresidències en una època que, coi, si tenim problemes per pagar, que la gent pobra... en fi, hi ha coses que no depenen, malauradament, del govern de la Generalitat, entre altres coses perquè les tomben directament des de l'Estat, que és el cas de la llei de la pobresa energètica. Però, clar, fer quatre vicepresidències, com deia el Rull i tal, que hi ha un problema, és un problema de... No podem pagar ni res, farem quatre vicepresidències que ja es multipliquin per quatre els sous dels vicepresidents. Però jo ho plantejava més com a... És a dir, quan tu proposes una presidència coral, no de Xavi Coral, aquesta broma ja l'ha fet molt des d'ahir, clar, la llei no permet que hi hagi una presidència coral. La llei obliga a triar un president que ha de ser diputat. Aleshores, una interpretació de les teves paraules podria ser que hi hagués un president... que es votés en el Parlament i que fos una figura més institucional, més representativa, i que, en canvi, per sota, hi hagués unes vicepresidències, digue-li vicepresidències, digue-li conseller en cap i vicepresidents, digue-li... Com que abans de fer la revolució
s'ha de triar president, perquè si no hi ha d'haver eleccions. No, això és així. Encara que, no encara que estiguis cansada de que et fem la pregunta, fins que no es triï president, tot això no arrenca. La cosa aniria més per aquí. És a dir, seria això, president, un president i per sota, diguem-ne, aquestes figures que tu d'alguna manera descrius? Per la CUP no hi haurà cap llei que operi com a límit, ni estatal ni autonòmica. Tampoc autonòmica, per tant... És a dir, jo crec que hem d'estar disposats a veure si les lleis que tenim serveixen. Jo crec que hem d'estar disposats a analitzar si les suspensions del Tribunal Constitucional amb aspectes que són claus per garantir els mínims vitals de la nostra gent té sentit que s'obeixin. És a dir, jo crec que hem d'entrar en aquest marc. És que, si no, estem fent autonomisme tota l'estona. És a dir, hi ha una llei que ha estat vigent fins ara i opera com a límit. No. Hi ha una Constitució que opera com a límit. Per nosaltres, no. Fins i tot per nosaltres, ja ho he dit, estaríem disposats a que ni les directives europees operessin com a límit. Jo entenc que per molta gent la intenció és que l'autonomia segueixi sent un marc polític o jurídic que no es mogui ni un mil·límetre. I, per tant, posaran l'èmfasi en dir quines són les lleis vigents. Nosaltres, a les lleis vigents, només ens interessen en la mesura de que siguin analitzades i veure si serveixen pel moment actual. El rest em fascina amb la dues preguntes. Tinc dues preguntes, però una és molt curta. I és la primera. El president Mas, com saps, ha estat imputat i, a més, té un conflicte greu en aquests moments amb l'estat espanyol. Votar que sí a la seva investidura podria ser per vosaltres també un acte de desobediència i revolucionari? En aquest moment i en aquest país hi ha molta gent que està imputada i per posar les urnes, de fet, no ho està només ell. Hi ha altra gent i tenim uns companys que van posar urnes per tirar endavant un multireferèndum, que era, vaja, vull dir, no sé si algú considera que això hauria de ser perseguit, i aquestes persones van ser identificades pels Mossos d'Esquadra. I tenim gent en aquest moment que s'enfronta a judicis amb penes de presó importants, en els quals la Generalitat de Catalunya s'ha personat per perseguir-los. Persones que han sortit al carrer amb una vaga general a defensar millors drets per tothom. És a dir, tampoc estem disposats a que sembli que en aquest país hi ha una única persona imputada per defensar la democràcia. No t'he preguntat això, eh? No, tu m'has dit si això podria ser una manera de desobeir. Jo entenc que no. És a dir, la desobediència la van exercir, vist des d'aquesta perspectiva, aquell dia moltes persones. Sí, m'has respost. La segona pregunta. La segona pregunta és, jo faré com vosaltres i, a més, estic d'acord. El que importa són els programes, les idees i ho elevo. Imaginem que, per exemple, en una taula de negociació se us diu, escolta, doncs nosaltres hem de fer un esforç i hem de no només suspendre Barcelona World, sinó fer un decret, a més, que no el faci possible mai més. Hem de fer, per exemple, una conselleria de la pobresa. Hem de fer una comissió d'investigació urgent pel cas Innova. Hem de recollir l'essència de tot el que vosaltres dieu i, a més, ho posarem negre sobre blanc. En aquest acord us demanem, perquè creiem nosaltres, que Artur Mas sigui president. Per tant, per nosaltres és important la presidència, per X raons, que la CUP no comparteix, però anem a assumir, per dir així, el 80% de les vostres reivindicacions i ho posem negre sobre blanc. Vosaltres què diríeu? Sí, nosaltres també tenim la curta experiència, i ho dic des de l'humilitat, de que sovint posant coses negres sobre blanc és molt fàcil. És molt fàcil. I després ve, doncs, tota aquella dinàmica de dir, ostres, després quan ho vam intentar vam veure que no era tan senzill, mira que ens ha arribat un informe que no recomana, és que ara ens falta l'autorització pertinent i ens hem adonat que hi havia una clàusula que impedia. És a dir, que ningú es pensi que nosaltres creiem que si ens diuen us ho recollim tot i estem disposats a arribar fins al final amb el vostre pla de xoc i oita, aneu firmant, però el Mas serà president. No us pensi. No, t'ho dic per complementar, mira, perquè hi ha gent que es pensa, potser, de que... No t'agafis a la forma. Imaginem... Imagineu que vosaltres arribeu a la convicció que aquest negre sobre blanc es farà, perquè exploreu les garanties perquè això es faci, etc. No t'amagafis a la forma. Arribeu a la convicció que això es farà. En aquest context, que aquest 80% de reivindicacions vostres, arribeu vosaltres a la convicció que es farà, podríeu llavors estar oberts a la qüestió de la presidència?
si arribéssim a la convicció, que no és una qüestió de forma sinó de fons, però tant és, que tot això es farà i que, per tant, no és que es satisfan uns interessos de la CUP, sinó que, en definitiva, sí, sí, estem sentant les bases perquè les classes populars d'aquest país visquin millor, voldria dir que hem avançat molt respecte a la composició política que hi havia en aquest país fa res, 4 dies, en els que no hi havia cap mena de problema en privatitzar la sanitat, en seguir abocant recursos a escoles privades d'elit que segreguen per sexe, que estan comandades per ordres religioses, que són d'escàndol que aquesta gent estigui educant a nens i nenes, que s'estava privatitzant el SOC, que s'estava acatant totes les suspensions del Constitucional, i podria fer un llarg etcètera que no acabaríem. Per tant, vol dir que hem avançat molt moltíssim. Això vol dir que hem avançat tant, que hem sabut llegir també, que s'obre una nova etapa. Això vol dir que hem avançat tant, que entenem que el procés no és una persona. Això vol dir que hem avançat tantíssim, que hem entès que si volem sumar nous independentistes a les files independentistes, entre cometes, que no són files tancades, tampoc, depèn del que fem, també potser hi haurà una fuga de vots, de gent que estarà descontenta amb el que haurà servit aquesta votació plebiscitària. Per tant, hem d'obrir, és urgent obrir un procés constituent on la gent vagi molt més enllà de ser un mer consumidor, un mer elector, un cop cada quan se'l convoca. Hem entès que hi ha gent en aquest país que és refractària a identificar amb postulats independentistes a Convergència, perquè fins fa 4 dies no és que no ho fossin, és que li donaven suport al PP i li han seguit donant suport al PP amb tantes altres coses. Per tant, si hem avançat tantíssim, jo crec que l'escull no serà una persona. Va. Gemma Calvet, d'exdiputada electa a diputada electa. Gemma. Dues preguntes, també. Jo penso que hi ha algunes de les qüestions que has dit que ja han aportat molta posició política nova del dilluns avui. A les preguntes del Jordi sobre la presidència d'en Mas has dit taxativament no, quan dilluns es partia d'una posició taxativa. Jo no vull donar voltes a això perquè crec que ho has explicat àmpliament. És a dir, jo penso que el que esteu posant èmfasi, i has dit una altra cosa important, que és que no és per ara el dels 62 més 10, sinó que haurà de ser tota la legislatura, per tot. I aquest és per mi és l'eix i és on et vull fer la pregunta. Clar, els acords polítics als quals heu d'arribar ara no són sols acords per sortir d'aquest problema de definir la presidència, sinó també d'un programa de govern. Per tant, hem de parlar que no es podrà avançar en res al Parlament de Catalunya, sigui de política de continent, és a dir, de procés, de desconnexió o de ruptura, o sigui de contingut, perquè n'hi hauran també de contingut, sense els vots de la CUP. I aquest escenari, jo crec que encara no està prou assumit col·lectivament, és un escenari que canvia moltes coses, perquè jo em poso en el lloc de les forces polítiques que faran oposició i us assenyalaran amb el dit, com han passat fins ara amb Esquerra Republicana, doncs per les polítiques que del llegat del Boi Ruiz o de les que puguin tenir a veure amb aquestes privatitzacions o amb el tema energètic, no? Per tant, la pregunta, fet aquest preàmbul perquè s'entengui bé. Com esteu abordant des del punt de vista intern la CUP aquest debat intern necessari ara perquè en aquestes negociacions d'aquest moment es pugui també condensar i comprimir aquesta posició política del futur govern, que entenc que no hi ha una altra sortida que assumir que també serà propi? D'entrada, intentant concebre i intentar que sigui compartit, que això és la part de pedagogia política que ens toca, intentant visualitzar que això no va de l'entesa entre dos partits. És a dir, que si sumem 62 més 10 ja tenim 72, doncs que aquests 72 facin o articulin un pacte de governabilitat i que això tiri. És a dir, això d'alguna manera entenem que tampoc és el que hauríem d'estar generant en aquest moment i, per tant, hauríem d'anar a buscar consensos que vagin molt més enllà de la suma que et permet aprovar en una lògica parlamentària determinades qüestions. Per exemple, uns pressupostos. Sí, per exemple, els pressupostos o, per exemple, i sortint de la dinàmica més així d'aprovacions i de qüestions parlamentàries, és a dir, aquest procés constituent que té una majoria que el referenda molt reforçada, perquè hi ha altres formacions polítiques que també apostaven per iniciar un procés constituent que no estigués subordinat al que pogués succeir a l'Estat espanyol, ens sembla que és clau veure com s'articula
I això té una vessant que té a veure amb la política institucional, però sobretot té a veure a com fem que la gent, que la ciutadania, participi d'unes determinades dinàmiques. Per tant, jo crec que també ens equivoquem si només contem els diputats que han estat escollits i veiem com trobem una majoria que permeti aprovar determinades qüestions. Jo crec que hem de mirar quin repte tenim a nivell de país, i que els partits faran i tenen unes competències per fer determinades coses, però que aquí, si oblidem que hi ha la gent que ha de garantir una part importantíssima del procés. És a dir, aquí si comencem a desconnectar política i legislativament de l'estat espanyol, o tenim una població que ho sustenta, que ho defensa i que d'alguna manera fa valdre l'impuls que mereix aquesta nova república catalana, o evidentment això no es defensa amb 72 diputats, és obvi. A veure, digues. És que em sembla que m'està dient que li faci, que et faci la pregunta seva, la qual cosa és absurd que la faci la Gemma. Em sorprèn, i per això ho vull preguntar-ho, és a dir, jo entenc el punt de partida de la CUP, però si estem creient-nos profundament que estem en un procés de desconnexió després d'aquest mandat democràtic, jo no entenc que no puguem incorporar aquí la visió necessària del treball que s'haurà de fer a l'estat espanyol. És a dir, caldran tenir unes taules amb gent molt seriosa, amb polítiques d'estat i amb unes negociacions profundes. Com ho abordareu, això? Sí, és a dir, però és que jo no dic que això no s'hagi d'abordar, eh? I és evident que hi ha qüestions que tenen a veure amb actius i passius que s'han de dirimir amb l'estat espanyol, però és que jo crec que no estem encara, en aquest punt de poder abordar qüestions que tenen a veure amb com ens assegurem a negociar determinats traspassos amb l'estat espanyol d'entrada, perquè hem de veure, per exemple, si el nou govern és capaç de posar al capdavant de la Conselleria d'Ensenyament algú que comença desobeint la Llei Wert, cosa que entenem que ja s'hagués hagut de fer des d'aquest inici de curs. És a dir, hi ha qüestions que s'han de demostrar encara, com que estem parlant una mica al voltant d'una única qüestió. Jo crec que estem justament perdent l'oportunitat de prendre el pols a determinades formacions polítiques, de si estan disposades de veritat a fer determinats passos, que alguns diem clarament que seran desobedients, d'altres prefereixen un altre tipus de lèxic que té a veure amb obediència a la legalitat pròpia i no l'aliena, diguem-ho com vulguem, però hem de prendre el pols a la capacitat, a la voluntat de desobediència que hi ha en el nou art parlamentari, cosa que els 10 diputats de la CUP hem dit també per activa i per passiva, que és que entenem que és que no hi ha possibilitat de construir un nou país si no hi ha moments desobedients, moments de ruptura, que no s'aguanten, insisteixo, només amb els diputats, sinó que necessitem un coixí social que així també ho entengui, i ens estem centrant en coses que treuen el focus d'això. Jo no insistiré en el tema, crec que tothom ho ha preguntat molt bé i molt ben fet, i jo no insistiré per donar voltes allà mateix, sinó en això de la vella i la nova política, i t'explicaré per què. Aquí són periodistes de llarga trajectòria, més llarga o més curta, els hem vist aquí asseguts de molts colors, i en aquest lloc i en altres llocs. Coneixem molt bé la vella política, o la política clàssica. Algunes de les coses que expliqueu vosaltres em recorda coses que deia Podemos, tot i que les diferències són abismals. Podemos va néixer en un laboratori, vosaltres heu nascut a l'aire lliure i de forma natural, si em permets el símil. Però sí que és veritat que nosaltres coneixem l'enorme força i tenacitat de la vella política quan vol defensar el seu espai d'interès, que va més enllà del seu programa electoral. Per exemple, el no presentar-se a les generals, per la gent que potser no hi ha caigut, significa perdre molts diners. I ho dic ara perquè la gent potser diu, ah, doncs mira, és una cosa pintoresca de la CUP. No, ningú hi renuncia mai, perquè treure un escó al Congrés dels Diputats, com al Parlament de Catalunya, com un ajuntament, vol dir diners. Molts. Diners, molts diners. Escandalosament. Exacte, molta quantitat de diners i molta quantitat de possibilitat de fer coses i rebre més diners. Ho dic de la forma més elegant que sóc capaç. Sí, s'entén perfectament. Bé, dit això, vosaltres us esteu barallant en taules i ho fareu durant tota una legislatura, i ho esteu fent també als ajuntaments, alguns d'ells molt importants, amb la política clàssica. A la llista de Junts pel Sí hi ha barrejat una mica de tot. Hi ha gent que no és política i que s'ha afegit per motius totalment no interessats, però hi ha gent que està defensant el seu territori com a partit, el seu territori d'influència ideològic, les seves persones, els seus diners i la seva trajectòria futura, intentar salvar mobles, inclús de situacions molt complicades. Com penseu, perquè els heu de donar un os amb aquesta gent? Perquè aquesta gent, aquesta agenda, no l'abandonaran. De la mateixa manera que tu em dius, la meva agenda no l'abandonaré, ells tampoc abandonaran. I només recordo com va començar la campanya electoral i la plantofada que li van clavar al Romeva quan va semblar que insinuava que el Mas no era president. És a dir, aquest os, i no ho dic exclusivament pel tema del Mas, ho dic en general, quin os els hi donareu? Perquè alguna cosa els hi heu de donar. Les negociacions són un quid pro quo. Sí, però en el plantejament
Jo crec que tu fies una introducció com distingint, no, la nova, la vella política, etc. I en el plantejament caiem en un esquema de vella política, és a dir, de negociacions en les que hi ha un intercanvi de qüestions d'igual per igual. I aquí hi ha una diferència, que és que nosaltres el que defensem, el que plantegem, no ho plantegem per nosaltres. Nosaltres tenim un codi ètic que rebaixa de molt els salaris que cobraran els altres diputats. Nosaltres no acceptem cap dels privilegis que ofereix la cambra parlamentària. Nosaltres, ho sabeu, repetim càrrecs, i d'aquí que el polític més ben valorat, el David Fernández, que posar-lo en una llista potser ens hagués donat vots, doncs no, renunciem, perquè creiem fermament que la gent ha de passar per la política institucional de forma puntual i que no s'ha de professionalitzar, etc. Per tant, per nosaltres no demanem res. Nosaltres el que, quan parlem dels decrets de pobresa energètica, quan parlem de les privatitzacions, quan parlem de recuperar el control públic sobre sectors estratègics, no és perquè les diputades de la CUP o la gent de la CUP tingui aigua, llum i pa a casa seva, que també és perquè ho tingui tothom. I això és la diferència. Seria un bon començament, per exemple, que una decisió tan, permeta'm, al·lucinant, com que el Constitucional hagi tombat la llei de pobresa energètica, que em sembla a ulls d'una persona, diguem-ho, racional, és una barbaritat, la desobediència per part del nou govern al que significa una decisió presa pel Tribunal Constitucional, per exemple? És que és de mínims. És a dir, és que si el nou govern no fa coses així, voldrà dir que caminem cap a un lloc que no es diu exactament independència o sobirania, dic que és un altre lloc que s'haurà de definir. Per tant, és qüestions de mínims. Per això hem de veure si aquests ossos que tu anomenaves tenen a veure amb el repte de país i no amb els interessos de partit. Clar, nosaltres no tenim seus embargades. Nosaltres no tenim imputats per corrupció. Nosaltres no tenim la necessitat de recol·locar a ningú en l'àmbit de la política. Nosaltres no tenim a gent que fa política institucional des de l'any 87, des de l'any 1987, fa uns dies, i que patim per veure si es queda fora d'un lloc simbòlic. És que no tenim res de tot això. És que anem tan tranquils, tan lliures, i amb una motxilla que pesa des de la coherència. Pesa des d'un intent de mantenir la dignitat, des de la humilitat també, però clar, pesa tan poc des de la lògica dels interessos de partit. Planteges que anem molt lliure. Llavors planteges molts 9-Ns futurs, sí. Perquè el dia després d'una desobediència hi ha imputacions i hi ha accions jurídiques, és a dir, el nivell de ruptura haurà de ser aquest. Clar, no sé, no? Si 9-N, no sé si quan diem 9-N la gent... Home, ho dic perquè va ser un acte de desobediència, el 9-N. Sí, i molt tranquil, a més, no, tranquil, però hi ha un procés penal, sí. Que no estan tan tranquils, no? Sí, però que ja veurem, que això, com tu bé saps, no? Fins al 2017 probablement no tindrem sentència, veurem quina serà, i en tot cas ja et dic que en aquest país, i tu també ho saps molt bé, hi ha molta gent que s'ha enfrontat a judicis per defensa de drets bàsics i fonamentals. Això està clar. Tant, això és el que hi ha. Parlava a nivell institucional. Però és veritat, hem de veure, en el sentit de que, hem de veure què fa l'Estat espanyol. Jo crec que fins ara, doncs sí, ha desplegat el seu artefacte diplomàtic amb unes certes dosis de ridícul en algunes ocasions, però hem de veure si tot plegat ha estat tan maldestre, o simplement ha estat una maniobra determinada per preparar un determinat terreny, i volem veure, i això ho sabrem, si hi ha converses obertes per acabar tancant un pacte des de dalt. Ja veurem si arribarà aquest pacte fiscal que alguns que no estan a la CUP, però que sí estan en altres formacions, ja han dit que si ve un pacte fiscal no, que concedeix determinades prerrogatives, tocarà donar-hi suport. És a dir, hem de veure com juga l'Estat, hem de veure com juga la resta de l'art parlamentari, i també en relació a la desobediència i les possibles conseqüències, i insisteixo, per això dic que això és molt important, hem de veure si tenim un poble que està preparat per això i que sustenta això, i que quan vulguem, per exemple, doncs no aplicar la llei Wert, tinguem un cordó de mestres, d'AMPAs i de col·lectiu vinculat a l'educació que això també s'ho cregui i ho defensi. Jo deia la qüestió dels ossos, perquè sense els ossos us pot acusar d'intentar convertir 10 diputats en molts més dels que teniu, de voler tenir més influència de la que realment teniu en el Parlament, i de no ser prou lleials amb les necessitats del país. Jo no dic que ho sigueu, Se'ns acusarà de tot. Com a coneixedor de la vella política, insisteixo. Se'ns acusa de criptoespanyolistes, de fer el joc a l'Estat, de ser amics de Ciutadans i del Mundo. Se'ns acusa de mil coses. Però és que passa una cosa, que és que els nostres diputats no han vingut aquí per ser anexa de ningú.
Els nostres diputats han vingut aquí per defensar uns plantejaments. I si en lloc més de l'aritmètica parlamentària es troba la possibilitat de pacte i s'ha de buscar el pacte amb nosaltres, farem valdre els nostres plantejaments i les nostres apostes. La diferència està en que tot el que farem valdre nosaltres, tot, absolutament tot, està pensat en clau de país. Jo no sé si tothom pot dir el mateix. I aquí jo espero que també, d'alguna manera, la gent llegeixi si és lícit. És dir, si és lícit que en un moment com en el que estem, perdem l'oportunitat de visualitzar que això és un procés de tots i de totes. Aviam, Jimeno, per acabar, sisplau, el Tiant m'ha demanat una petita pregunta per a sí, però m'agradaria poder tenir una mica d'intervenció també, perquè això de la distància sempre és més complicat per entrar-hi. Sí. A mi, senyora Gabriel, a mi tot el que vostè es posa i defensa a mi em posa els pèls de punta. Jo estic radicalment en contra de desobediència, de desconnexió de l'Estat. A més, em sembla que generarà una frustració terrible a la gent, perquè això no passarà. Però, dit això, sí que li reconec a vostè i a la CUP, que sempre han tingut coherència amb els seus plantejaments. Són uns plantejaments que potser tu pots estar totalment en desacord, però vostès no s'han allunyat mai de la línia argumental del que vostès defensen. Per això, quan vostè, a la pregunta d'en Basté abans, ha dit que no sabia si seria president l'Artur Mas o no, a mi sí que em torna a posar els pèls de punta, perquè jo crec que amb aquest tema només vostès el poden fer president, i si vostès el fan president, sí que penso que hauran estafat a tota la gent que els ha votat a vostès, perquè els ha votat sota uns paràmetres molt clars i molt marcats d'actuació, perquè fins ara han tingut una coherència impecable. Sí, sé que és tornar al tema i a vostè no li agrada, però bueno, és el que té en un moment de la política tan delicat i en un moment tan decisiu. Aquesta serà la línia de l'oposició que rebrà, no? Ho sabem. El que passa que vull aprofitar, perquè algú potser no ho he deixat prou clar. Abans semblava que deixava una porta oberta. Nosaltres hem dit que no investiríem Artur Mas. Punt. A banda d'això, si hem de fer un concurs... Llavors, Artur Mas no serà mai president, perquè només ho pot ser per vostès. Si hem de fer un concurs del que ens posa els pèls de punta, jo crec que nosaltres guanyem. Nosaltres ens posa els pèls de punta moltes coses que trobem a faltar que siguin denunciades de forma taxativa. Ens posa molt els pèls de punta que en aquest país es torturi. Ens posa molt els pèls de punta que hi hagi hagut tanta gent que no hagi tingut el dret, per exemple, a votar. Ens posa molt els pèls de punta, ho ja deia abans, que hi hagi nens i nenes en aquest país que no mengen tres vegades al dia i seguiria i no sé si tinc temps. Per tant, hi ha moltes coses que ens posen els pèls de punta i que tenen a veure doncs, amb drets bàsics fonamentals, amb drets humans que haurien de ser inalienables i que preocupessin de veritat tota aquesta gent que ara mostra una preocupació tan determinada per una única persona, tant de bo que tinguessin la capacitat de mostrar preocupació per la gent que ho està passant malament. El que passa és que vostès han tret 10 escons, no? I? No, vull dir que tenen un suport X dins del votant català. Sí. I? Elies de la Rifolk, no té ara... Sí, ja l'he sentit. El que vull dir és que quan un vol posar en marxa un programa... Ara resulta que la força en política descobrim el dia 2 d'octubre del 2015... Sí. Atenció, descobrim que la força en política és una aritmètica de quants diputats tens. No, la força en política és qui necessites, quan el necessites i fins a on estàs disposat a arribar, és això? Sí. Però sí, escolta, Albert, tu estàs dient això dels 10 diputats de la CUP, si vols et diem els casos que amb un diputat s'han canviat polítiques, amb un diputats s'han canviat polítiques. Per tant, això no va d'aritmètica. Per això li estava jo fent la pregunta a la senyora Gabriel de que si realment hi ha una possibilitat de que l'Artur Mas sigui president, doncs només pot sortir de dins dels diputats de la CUP i que jo crec que seria trair a l'esperit de la gent que ha votat a la CUP. Jo crec que no és veritat. I afegiria una cosa, la força en política també crec que ve donada en funció de si tens més o menys hipoteques i de si tens més o menys deutes amb segons qui, que a vegades són els que decideixen de veritat en política, que són aquells que no es presenten a les eleccions. I en aquest sentit nosaltres tenim tota la força perquè no tenim deutes amb ningú, o en tenim molt poca justament perquè no tenim els poderosos del nostre costat. Tian, per acabar, vinga. Sí, estava temptat a preguntar-li si han exigit als de Junts pel Sí que es treguin la corbata, perquè no hi ha hagut un canvi... No, perquè l'Antonio Baños és l'únic que em porta que em va semblar meravellós. Sí, però els de Junts pel Sí, fixeu-vos en la foto del 2012, i que hi havia Convergència, en aquell cas, estic dient, però no hi ha ningú... Però la cosa... Sí, m'ha quedat... Gordó, estava en corbata.
Germà Gordó. Només Germà Gordó, sí, bueno, i algun altre. No, m'ha quedat... Jo crec que a mi i als oients els ha quedat molt clar quin és la política, quina és la cultura política amb la qual, diguem-ne, haurem de conviure molt més que no pas fins ara, a partir de ja. No ho dius com una fatalitat. No, en absolut. Val. No. I justament per això volia, diguem-ne, per complementar això. El dia del debat de 8TV, molta gent va descobrir l'Anna Gabriel, jo mateix. Tu també, que vas dir, és una llàstima. Jo mateix. Que no hi hagi anat al Baños. No. Ha perdut una oportunitat, la CUP. No, en absolut, no. Ah, pensava que ho havies dit. Al contrari, de fet, vaig fer una crítica del debat i vaig dir que Anna Gabriel havia estat esplèndida. Igual que després jo li he de fer una pregunta, que és el càsting. Vaig dir això i que la CUP té una gran pedrera. I té una gran pedrera perquè és una formació que és molt capilar i que fa molts anys que treballa en els municipis. I justament per això, també per acabar-ho de complementar, com que l'Anna Gabriel no acaba de començar en el món de la política, jo volia saber quants anys fa que et dediques a la política, no institucional, però a la política, i com vas començar a militar? Doncs et diria que als 16 anys a la plataforma antifeixista, i a partir d'aquí, doncs, coordinadora d'associacions per la llengua, la CAL, els primers correllengües que es van fer en aquest país, i a partir d'aquí, doncs, m'involucro a l'esquerra independentista, i soc regidora a Sallent el 2003. Governem primer i sabem el que és governar sent una força minoritària, eh? Sabem el que és estar en un pacte de govern en el que tens molt poca força i el negre sobre blanc es posa en un determinat moment a sobre de la taula, com després es relativitza. Per això el 2007 vam passar també a l'oposició, per d'altres qüestions, eh? Perquè la política Sallent la decideix Iber Potash, que no és un partit polític que es presenti a les eleccions, és una empresa en principi que es dedica a la mineria, forma part d'un entramat multinacional, i us asseguro, i pot servir a tall d'exemple, eh? No perquè vulgui situar Sallent al centre del món, que déu-n'hi-do, sinó perquè explica molt bé com la política Sallent, doncs els pactes que s'estableixen s'expliquen per Iber Potash, i en funció de si tu, d'alguna manera, estàs disposat a que el Runam Salí segueixi contaminant les aigües o no. Per tant... Sí, és que et feia la pregunta justament perquè crec que cadascun dels exemples és un gran exemple del que és la CUP. Sí, efectivament. Acabem aquí... permetem, això del que deia el càsting ho dic amb tota la... És a dir, perquè de vegades sembla impossible que quan vam conèixer David Fernández o el Quim Arrufat o l'Isabel Vallet vam dir, carai, quins... et pot agradar la idea o no et pot agradar la idea, però coi, quins tres diputats ha tingut la CUP? Substituir això serà molt, molt difícil. De cop i volta ens trobem d'entrada Antonio Baños i Anna Gabriel, que són les dues primeres persones que donen la imatge. És cert que... I Josep Manel Busqueta. Sí, i Busqueta, també, que va venir aquí a parlar d'economia. I el Ramon Usall i el Sergi Caladies. Sí, segur, però a poc a poc ens haurem d'anar coneixent. Però per entendre'ns, això neix, efectivament, de les assemblees, això neix de la voluntat vostra de voler-vos presentar, això neix que hi ha algú que pensa, que diu, jo conec aquesta noia, jo conec aquest noi... No. T'està preguntant si teniu un cap de càsting. Permeten, ja sé que no és la nova política parlar de secretaris d'organització, però estem parlant d'un secretari d'assemblea que pugui dir, escolta'm, aquest nom, jo poso sobre la taula el nom de l'Anna Gabriel. No tenim aquesta cultura política que algunes formacions d'esquerra radical de l'Estat tenen, per exemple. Captació, sí. Diguéssim, de persones o de quadres, ni diuen. No, nosaltres es proposen noms des de les assemblees obertes que hi ha en el territori. De totes maneres, no vull desaprofitar l'oportunitat per dir que el David, el Quim i la Isabel són unes màquines i que, com a tal, són insubstituïbles, eh? Vull dir, jo no em considero per res a l'alçada de cap dels tres, però sí que és veritat que el fet també de que siguem no només tres, sinó 10, amb uns perfils, a més, que crec que ens complementarem molt, molt bé, i que hi ha gent com la Gabriela Serra amb una experiència brutal, i gent com el Busqueta o l'Usall, que quan els descobriu veureu que són un tro autèntic de dignitat i de coherència i de postulats, doncs jo crec que està bé que es vagi veient que sense voluntat de fer política professional, de viure de la política professional i venint d'on venim, que és des dels moviments antiglobalització, moviments insubmisos, àmbit feminista o casals i ateneus, doncs el país té gent així, i si el país té gent així i hi ha molta gent així, no de la CUP, en general hi ha molta gent així, serà bo que valorem quin país tenim i serà bo que veiem que hi ha moltes persones que poden fer molt bona feina.
Per molta gent, segurament, el discurs de la CUP, per molta gent, la representant del que és el que deia la Glòria Serra de la vella política, els hi pot semblar, permetem l'expressió, una mercenada, explicada a través d'una veu i a través d'una pausa i d'una explicació com la de l'Anna Gabriel, la gent hi pot estar en contra o hi pot estar a favor, però es fa escoltar. I això és molt important. T'agraeixo, Anna, que ens hagis acompanyat avui aquí al Món RQ. Fins molt aviat. Merci. I anirem parlant, evidentment, anirem parlant.